I bé dins de l'Oi por Hoy de Cadena Ser Maestrat, avui en una entrevista més, avui tenim el gust de tindre a José Herrera, el portaveu del PSOE d'Alcalá Alcocebre. Què tal, com estàs? Molt bé. Bueno, ja feia un temps que no passaves per aquí pels nostres estudis i bueno, sempre anem cridant a diferents alcaldes, portaveus de l'oposició, és que no està en l'oposició, però en aquest cas toca oposició de la localitat. Conta'm un poquet, un balanç de com està anant, com veus el funcionament de l'Ajuntament i sobretot la perspectiva de futur que tenim, com esteu anant fins ara, no? Doncs bé, a veure, relativament sempre he dit el mateix, que soc molt nou en aquest tema. La veritat és que estàs agafant molta experiència mirant coses, funcionaments, i el que tinc que dir, i el que m'ha quedat clar fins ara, és que un ajuntament funciona pels tècnics o treballadors de l'Ajuntament. Entonces, així voldria dir que xapó pels treballadors, perquè són els que fan la feina. A diferència, el que jo he pogut intuir o veig és que el polític de turno que passe agarrarà prioritats per fer una cosa o una altra. Però en definitiva, som gent de passo, els que estan, i la feina la fan els tècnics, diguéssim, els treballadors de l'Ajuntament. I com veig el funcionament? Doncs, des del meu punt de vista, és la rutina de sempre, és dir, l'Ajuntament va, quan nosaltres preguntem coses i són coses complicades, en seguida te porten un tècnic, per exemple, a comissions perquè t'expliquen les coses, i la meva perspectiva era això, és dir, quina tasca fa el polític? Doncs no sé, queda clar que el polític és pillar determinades determinacions per anar cap a un costat o cap a un altre. Referent a parlant de regidors que actualment estan a l'equip de govern, com veus que estan invertint, per exemple, diners de fons europeus, inclús el pressupost que tenim per aquest any 2025, com ho veus? A veure, jo des de lo que s'ha gastat ara i veient el sistema que tenen ells d'invertir o ficar diners a un lloc, doncs hi ha coses que no m'agraden. Puc dir que, no sé si per les nostres queixes o perquè van a plegar ajudes de la Dana, ara estan llimpiant camins. Algun camí tinc que dir, però al mateix temps també tinc que dir que Alcalá i Alcocebre són dues poblacions, però ara vaig parlar d'Alcocebre més que res. Un poble turístic com Alcocebre, a mi me dona vergonya que estigui a tot ple de bons. És dir, hi ha moltes coses per millorar. En quant a de fons europeus, se van rebre uns 3 milions d'euros aquesta legislatura passada, i bueno, d'ahir se van gastar 400.000 euros en el Boulevard, una obra que la gent se pegue per anar, és que se pegue. Jo penso que ficaran un dia un policia allí repartint tíquets perquè no passen, saps? Imagina't tu, si va gent. Bueno, fora conya, per una persona que gastava el Boulevard, un que va en un camió, ara hi ha ficat una senyal de 5 tones, és dir, no pot passar ni en el camió. Per on va ara? Pel camí que ja existia, és dir, de què mos serveix aquest tramo que han fet? És dir, si per passar a plegar un puesto pots anar per un altre, és dir, ahir s'han tirat 400.000 euros a la basura. Després d'aquestes inversions van fer el parque dins del parque, que serà centre d'interpretació, no sé quant, no sé què, vora 800.000 euros gastats. Però ara dius, un parque que hi ha allà columpios i coses per xiquets. Has d'anar mig quilòmetre a peu per plegar al parque. Tu imagina't, a l'estiu, en calor, en crios. Tu vas? No vas. T'agarren en insolació. I el resto de l'any està buit. Jo el dia de la inauguració, que van anar tots els amiguets allí, jo passo moltes vegades per allí. Està buit, 4 gats. És dir, 800.000 euros, vaig del meu punt de vista, o del nostre grup, tirats a la basura. Referent a obres, ara han comentat obres també, però abans m'has comentat el tema de la Dana, que no sé com va afectar a la localitat, si va afectar molts de camins, no va afectar molts de camins, i sobretot m'has dit que ara esteu veient que estan arreglant els camins, no? Quan la Dana va passar fa ja... Sí, han ficat allí els cartells. És que la veritat és que moltes coses no te les compten, perquè este equip de govern, jo sempre ho dic, és Juan Palomo. Jo me lo guiso
jo me lo como. Fan coses i dius que les fan amagades o te donen una informació mínima. Te ficaré ara un exemple i després, si vols, parlem de la Dana. Ara vam fer lo de l'Espai d'Arts. L'Espai d'Arts, no sé si ho has sentit, que principalment serà per a la banda de música, perquè hi hagi perquè puguin ensayar, perquè guarden instruments, hi haurà una escola. Perfecte. Te venen la burra de la nit al matí que se farà ahir perquè és un lloc emblemàtic del poble, que estaven les monges, i te ho venen, n'hi ha que fer per aprovar-ho en seguida un pleno extraordinari en comissions, és a dir, 3 dies abans mos donen, perquè vam preguntar les coses, és que ho tinc apuntat, vam apuntar els vam dir, el 21 de febrer els vam preguntar com estava el projecte, fases, preus d'execució, etc. Mos contesten el 24 del 2 dient-nos que el projecte estava en redacció i que es faria una reunió amb tots els partits polítics per mostrar-ho en detall i explicar com anava a ser. Per cert, nosaltres vam votar que no després del pleno. Però la realitat és que va ser una altra. No van fer cap reunió. La fetge del projecte datava del gener. Sobre demanar-ho comissions en 3 dies que tenien de comissions fins que és el pleno, un totxo de 927 pàgines. Jo soc polític, bueno, jo soc una persona, igual que suposo que tu, tu començaràs a mirar i te pareix a xino. Pots interpretar coses, el més bonic és que te ho expliquen, bueno. I després és que no s'ha demanat ni opinió als partits polítics, en aquest cas de l'oposició, ni a veïns ni veïnes. Total, primer eren 600.000 euros, ens van dir, per la primera fase. En aquests 600.000 euros volien vendre patrimoni del poble. Vale. 3 finques. Se'n van vendre 2 i la més grossa no se ven. Volien recaudar 600.000 euros. Bueno, ens diuen que com que 2 han venut i una nova, tiraran mà de remanent. Perfecte. Pues avant. Però és que després ara ens entenem que el cost total serà 1.300.000 euros. Molt bé. Però t'ho imagina't, volen fer una cosa nova, perquè no deixarà de ser que sigui una reforma, és una cosa nova, a un puesto encaixonat, és a dir, a un puesto que ni hi ha pàrquing, l'accés és difícil, etcètera, etcètera. Te venen la burra, és que el pla reviu... No, utilitza aquest centre, aquest lloc, si el vols gastar, per fer una altra cosa. Per fer una altra cosa i gastes el pla reviu. O te venen també la burra de dir, és que com que era de les monges i, si era de les monges, tu tens que buscar que una cosa siga pràctica. Vas a gastar-te 1.300.000 euros. Pues agafa un terreno municipal, fes una nau com Déu mane, o un local com Déu mane, que vindran perquè diuen, no, és que els xiquets van a peu. No, van tan xiquets o més xiquets d'Alcocebre, perquè hi haurà una escoleta. Entonces a l'escola de música aniran tant els xiquets d'Alcalà com els d'Alcocebre. Tu te penses que els d'Alcocebre vindran a peu? No. I molta gent d'Alcalà anirà a peu? No. És que és la realitat. Inclús totes les mares, la majoria de mares, per portar avui en dia, perquè la vida ha canviat, els xiquets d'escola van en el cotxe. Doncs t'ho imagina't, a un dels carrers més estrets del poble volen ficar això, problemes per descarregar instruments, tot a mà, perquè no pots aparcar. Però ara t'ho imagina't, un dia de pluja. Què fas? És a dir, accessibilitat, malament, sense pàrquing. I una cosa encaixonar que el dia de demà no pot créixer, perquè estàs entre cases, no pots créixer. Ja, agafa aquests diners, i nosaltres que desitgem, i de fet vam fer una reunió en la directiva de la banda de música explicant-nos, i va dir, també no, és una llàstima que no hi ha que vagin a fer una cosa en visió de futur. Fes un bon saló, inclús intenteu fer un auditori dins, en bones places. Jo, ara què diu, de política, te toca anar a les seves representants, vas a un poblet, vas a un altre, i tenen uns auditoris, tenen unes sales, dic, però poblets que en comparació al Alcalà són xicotets. I me quedo flipat. I dic, quina visió de futur tenim? Una vegada fer-ho, fes-ho bé, fes un bon auditori, i després, que tinga un bon pàrquing. I això és tindre visió per un futur, no a una cosa encaixonar
que ahí se quedarà, a no ser que la previsió siga que la banda de música té que desaparèixer i no tinga que augmentar, perquè si no recordo malament, només el saló d'actos, d'ensayos, no sé si hi ha para 47 persones hi van. Tot l'edifici, no sé si en 300 i pico, no me'n recordo, no he portat, parlo de memòria. Visió de futur, zero patatero. És a dir, si la capacitat total són de 300, si te volen fer una xicoteta audició, qui va a veure? Ells mateixa? No. I es van votar que no per això, perquè van dir no pot ser. Després, per les coses que m'has dit, que m'has preguntat antes, tenim el que se diu el Gestiona. Vale. El Gestiona, no sé si a tots els ajuntaments és igual o no, o això és el nom que tenim nosaltres, és un programa o una ferramenta perquè, sobretot, els regidors que estem a l'oposició tinguéssim accés online per veure de què és l'alcaldia, contrats, documents, informació, el que siga, doncs no ens donen accés. Online no ens donen accés. Que bonico, no? Entonces dius, moltes vegades dius, després diuen que es donen premis per transparència, que no sé quanto, que no sé què dir. Pues, en tanta transparència que tenen, des del meu punt de vista, no fa falta que hi hagi oscuritat. Són coses que dius, són irreals i no veig que hi hagi com una voluntat. No ho sé, cada un té una manera de ser i jo si manàs o no manàs, si tinc una idea, aunque estigués a l'oposició, t'assentaria, què vos apaix d'això? És bé pel poble, teniu alguna que dir, no sé quant, i després intentar desenvolupar-ho. Això jo no ho veig. Si se fa això. L'altre dia, en este pleno, contesten a Consellada i diu no, si vos comprometeu, l'alcantarillada al Cosebre se fa, val tants milions d'euros, però vos teniu que comprometre. Dic, perdona? Jo des de mi pensava, perdona? Però si fas el que vols, aproves el que vols, votes en contra o a favor, perquè som minoria, i per una cosa, que és dir, claro, si hi ha més impostos, vols que ho aprovéssim nosaltres? Tinc collons, i quan vulguis fer una cosa, igual que aproves ara i no aproves, fes-ho, si és un bé pel poble, tens que hipotecar el poble, fes-ho, és bé pel poble. No, mira ara a veure, a veure si perdrem vots perquè fiquem impostos perquè n'hi ha que fer l'alcantarillat, perquè després la gent no pense. Al Cosebre hi ha molta fossa sèptica i després diuen les platges i són millor contaminades. Per algú tot bé. Si no se busca una solució tard o pronte, ahí ho tindrem. Després que més m'havies preguntat de la Dana, no? De la gestió de la Dana, sí. Pues de la Dana, què te conto? La Dana, antes de la Dana, que sí he portat una fulla per després llegir-la, perquè tu vesgues, jo sempre dic que fa més el que vol que el que pot. No sé com dir-te. Fa temps, sobretot jo que me dedico a l'agricultura i estic cansat de veure conforme està el riu, no cansat de veure, sinó de passar-se en vegades, vora riu, pel costat del riu, ja van veure fa anys una altra petita dana i ja va crear un problema. Però independentment de la dana, de la desembocadura del riu, del litoral, de lo que és més part de Capicorb, estic cansat de sentir-se per lo mateix. Per culpa de costes i per culpa de la Confederació Hidrològica del Xúquer no se pot fer res. Jo, és que al final, no sé si la gent ja de tant de sentir-ho se ho creu, però jo no m'ho crec. Per què? Perquè cada un se maneja, tu vas a Europesa, fan coses, vas a Torre Nostra, fan coses, dalt, vas a Peníscola, fan coses, vas a Benicarló, fan coses, vas a Vinaròs, fan coses de mala mà. I nosaltres no. Ahí hi ha algo que no quadra. Total, que ara ve la dana. Esta dana forta i va fer mal. Fa mal, te deixes veure per allí, jo vaig pegar 2 voltes, no pots aclarir res perquè no eres el que pren decisions. Me van tocar varia gent me va parlar, però 2 famílies me van tocar. I jo vaig dir, vaig a veure això com va. Total, que ens fiquem el grup socialista parlant. El primer que van fer és, antes de la dana, que ho dic això,
Aquest és el paper que he portat. El dia 27 de l'11 del 24 van preguntar que quantes vegades l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert ha sol·licitat fer actuacions al riu Sant Miquel. I la contestació voldria que me la diguessis tu, perquè que no diguen... Això és el que me contesten. Sí, digo, analizar la documentación, se informa que no constan solicitudes realizadas. Vale. No, ho dic per si a partir del 27 de l'11 n'hi ha una. Això doncs ja no ho sé. 27 de l'11, després de la dana, que al mal ja estava fet. Entonces, parlem en los tècnics, parlem en el hooker, què se pot fer? Sí, se pot fer. Pagando, cantando. Se pot actuar? Sí. Tu mos dius que vols fer, mos ho presentes, nosaltres te donem autorització, val guarda, tal. I dic, i tot això? Portem anys i anys i anys que no mos deixem fer res. Jo he sentit un consejal, el que va per ahí en el cotxet tots els dies. Oi, si fas alguna cosa, venen i te denuncien. I a la gent mig amenaçant-nos. Pues bueno, total, que esta dona, que té una parcel·la, que vam ajudar, té una parcel·la, i ni se van portar, pues no ho sé, almenys 80 metres de llarg per ampliar, t'estic parlant a ojo de buen cubero, de vora 15 o 20 metres. Però és que després ve la casa, perquè n'hi ha que recordar que la zona de Capicor no està massificada, però hi ha molta casa tipus mas d'antes, i després obres que s'han fet. I aquestes obres, potser hi ha obra que no s'hauria que tenir que fer al seu dia, però ja està. Entonces, si ja està, intenta protegir-la. Enterar-nos pel costat nostre. Total, és que ho gestionem, cap problema, i aquesta dona, ara per lo menos, aquesta família, té la cosa protegida. Què demano, diria jo? Què faria jo si manàs? Cada un té una visió d'on gastar els diners. És a dir, antes hem parlat dels fondos estos d'inversió. Si jo me pareix, ho he sentit, no vull dir si és veritat o no, però si a Vinaròs, en fondos europeus se va fer un poc que cruzava el riu. No sé si és veritat o no, però perquè tu digues, nosaltres també vam tindre fondos d'inversió. El problema de cruzar-lo el riu estava, lo tenim. Mira si hagués pogut donar una solució, perquè després al Cosebre, quan dic al Cosebre ho englobo tot, des de Penyíscola fins a Torreblanca. Et dona molt de menjar a moltes famílies, és turisme. Fica un servei. Doncs no. I jo sí que demanaria, o si manàs jo, el que faríem seria que n'hi ha hagut, que n'hi ha que reforçar el riu, sabent que te donen autorització, s'arregle. Què val? Molts diners? S'arregle, se tira mà de remanent d'ajudes. I després, com a Ajuntament, el que tindria que fer és traure diners d'on siga. Antes, quan vaig començar jo en això, com a conselleria i diputació, estava al PSOE, jo escoltava, perquè clar, jo soc d'escoltar, la culpa és de Ximo Puig, la culpa és de Diputació, vale. Ara, Diputació és del PP i Conselleria és del PP. Doncs no, ara tinc que escoltar que la culpa és de Sánchez. Entonces, això de balons fora, és dir, n'hi ha quan agarra el vol lo tens que agarrar dels cuernos, és dir, així tens que trobar una solució. L'altre dia ens van portar a Amazon, i perquè no passés la gent ni l'insultar van ficar policia a un costat i a un altre. No cal, i no van dir-ho a ningú que venia a Amazon, tot un secretisme. I aquest és el riu, i el que van reclamar és que ho pago el govern d'Espanya. A veure, si tu esperes a fer una cosa fins que te pago, no la fas mai. Agarra al poble, i ho he dit sempre, hi ha molta maquinària, arregla, reforça els costats, limpia una miqueta el riu, perquè ha canviat a molts puestos pel cauce, diguéssim, per on té que anar l'aigua, i entonces, si no se rectifica això, la pròxima ploguda seguirà fent mal. Gasta't diners en això, i després lucha per treure o subvencions o ajudes, i llavors estàs fent la política de defensar els veïns. No ara han arreglat que han arreglat, el que s'ha trencat que té que passar la gent, és l'únic que han arreglat. I després, mira, una cosa que me llama l'atenció, funcionen d'una manera... Sabeu que quan hi ha catàstrofes pots tirar diners a diestro i sinestro, o no fa falta...
Jo no entenc com al meu poble, no sé com se vigila, però com pot facturar una empresa que no té maquinària, treballs de maquinària? Haurà fet una subcontrata, suposo, o millor pot subcontratar, però són coses que dicen, huelen, saps? Hi ha coses que no estan bé. Entonces, el meu punt de vista és que de cara a beneficiar al poble no se treballa. Se treballa molt per eixir en fotos, inaugurar no sé què, professor que va així, professor que va allà, però el que és dir, ja vaig a fer coses que ni traguen un rendiment al poble. Jo això no ho veig, de moment no ho veig. I si ho veig, ser el primer en dir que xapó. No perquè estigui a l'oposició vaig a criticar, no? Nosaltres diem que sí, aunque el nostre sí no valga per res, a moltes coses que se fan pels veïns del poble o s'aproven en pleno o el que siga. De fet, mira, van fer, que no van tindre ni que votar-ho perquè van fer-ho, però jo vaig dir-ho, xapó, a la zona de Llanera se van fer unes coses, doncs bé, això són coses bé per tot aquell sector que viu allí. No per estar a l'oposició vaig a criticar, sempre criticar, no. Ara, el que ja m'he cansat de sentir des de fa molts anys, que Costes i la Confederació no ens deixa fer res, una mentira. Una mentira. El que passa és que potser no és rentable si ho té que pagar l'Ajuntament. Bueno, però un Ajuntament, jo penso, que té que treballar, no té que buscar rendiment a les coses, té que buscar un rendiment o una qualitat de vida pels veïns. I això és el meu punt de vista. Entonces, el tema de la dana a nosaltres m'ho ha ensenyat a tindre que preguntar i m'ho ha tocat a mi en és com un huevo kinder, saps? Que l'obris i dius, hombre, que no se pot fer res, que no se pot fer res, que no se pot fer res, i resulta que sí que se pot fer. I damunt vas allí a perdre una entrevista, reclamem a Sánchez no sé quant, no sé què. Saps si no reclamos? Actua. Ara mateixa el xaval, l'empresa, diguéssim, que va actuar en esta finca que hem arreglat, ell mateix va dir-ho, d'ací allà, mig quilòmetre que va allà, en màquines, repretant aixina, repretant cap als costats, li donaria un reforçament en això impressionant. Jo no sé. I saps que demanant permís te'l donen. No interessa, si n'hi ha remanent, doncs antes de fer una cosa, gasteu en una altra. Jo no sé com explicar-ho, és dir, hi ha prioritats, perquè el típic que te contesten és vora el riu no facis niu, o que hagi fet... Bueno, ja que no s'ha prohibit antes, manàs qui manàs, doncs bueno, el que n'hi ha és que intentar, penso jo, salvaguardar-ho. Però ara protegís. A l'entrevista que me vaig fer l'altra vegada ho vaig dir-ho sobre la dana. Dic, si la desembocadura no haurà estat com ha estat, haurà fet mal perquè va baixar molta aigua, però tant de mal no haurà fet. Pues donar-te les gràcies per vindre'ns a explicar tot el que ens ha explicat. Estarem molt pendents de com vaiga succeint este any 2025 i bueno, aquí estarem per futures entrevistes. Pues sí, home. Moltes gràcies. Sabia que me cridos i intentaré vindre. Moltes gràcies. Vale.